En vòlei, la Barca de Menorca ha guanyat en 4 sets el Kielce Cuéllamos a la tercera jornada de Lliga. Un partit molt igualat de principi a final entre les menorquines i les de Ciutat Real. Les de Pep Llorenç s'han imposat el primer set, 25-21, però les manxegues han contestat, guanyant la segona mànega amb solvència, 15-25. La tercera ha estat llarga i ha caigut del costat de les de Ciutadella, 28-26. La Barca ha certificat el triomf en el quart set amb un 25-21. Segona victòria de 3 punts de les menorquines aquesta temporada. Realment ha estat un partit, jo crec que excepcional per ser espectador, per ser emoció, per ser qualitat de les jugadores, i és com que haguem donat un bot de qualitat de cop, no? Els nivells de rival ens ha exigit encara més i hem pujat, com te dic, un escaló per amunt.